cop damunt la taula del juvenil A de l'Adam a la divisió d'honor. Els homes de Sergio García han confirmat amb fermesa el seu objectiu de classificar-se per a la Copa del Rei i s'han endut un duel de dinàmiques positives davant el Cornellà. Tots dos bàndols arribaven al maig amb 4 victòries consecutives, en les quals els del Baix Llobregat no havien encaixat ni un sol gol. El conjunt verd, un equip sempre combatiu que ven molt cara a la seva pell, no ha posat les coses fàcils als cervesers, que han portat la iniciativa del joc sense tenir la fluïdesa habitual, però han estat molt concentrats en totes les línies per acabar guanyant el maig. Després de superar uns minuts inicials on s'han anat situant el partit, els locals han començat a circular la pilota buscant generar espais en atac i han comptat amb aproximacions manifestes que els podrien haver portat amb avantatge al descans. Javi ha tingut 2 arribades, sobretot una ocasió molt clara amb un xut a boca de canó des del punt de penal. Els visitants han replicat amb un xut que no ha suposat cap problema per al Jama. Robert, a la sortida d'un córner al primer pal, també ha tingut una rematada franca que el porter ha evitat amb una mà miraculosa. Els cervesers han finalitzat el primer temps amb molta embranzida i han temptejat l'àrea del Cornellà amb alguns intents. Pedro, de nou, a pilota aturada, ha finalitzat una acció de perill sense encert de cara a gol. El marcador no s'ha mogut i la primera jugada de perill del segon temps ha estat pels locals, de córner, amb una pilota que s'ha passejat sense trobar rematador. Al minut 59, Elliot ha buscat Javi en profunditat i aquest ha estat objecte de penal en ser tombat dins l'àrea pel porter. Pedro ha assumit la responsabilitat convertint el llançament amb qualitat i avançant els vermells amb un gol que acabaria sent decisiu per sumar la victòria. El conjunt de l'Estrella ha llegit bé el partit i s'ha defensat amb solidesa davant els pocs intents del Cornellà. Robert ha estat clau per evitar l'empat en una acció sobre la línia de gol i a l'altra àrea Javi ho ha intentat amb un xut ras que ha aturat el porter visitant. Al tram final, Álvaro Cortés podria haver marcat el gol de la jornada, però el seu intent des de camp propi ha tocat el pal i ha sortit fora. L'Adam de Sergio García, un equip madur que s'ha acostumat a aprofitar la seva eficàcia i que ha millorat molt en l'apartat defensiu, ha encadenat el tercer partit seguit sense encaixar per garantir-se una jornada més les posicions de Copa del Rei. Yo creo que ha sido la primera parte muy igualada, ellos han estado bien, creo que nos han igualado bastante bien en el medio campo, en defensa, o sea que ha sido un partido disputado, pero bueno, al final yo creo que hemos tenido alguna ocasión para meter algún gol en la primera parte, no ha podido llegar, pero bueno, yo creo que son 3 puntos importantísimos ante un gran rival, porque creo que están haciendo bien las cosas y nada, hay que seguir. Yo la verdad que encantado porque este grupo es magnífico, que les invito siempre a seguir en esta línea, que sigan así en este camino, con triunfos, con humildad como lo están haciendo, y a seguir, que la liga todavía es muy larga, seguimos con nuestro objetivo de estar ahí arriba y bueno, qué mejor que con portería cero, que la verdad que te satisface más con portería cero, porque al final los chicos ya se ve como se esfuerzan y están metidos hasta el último momento para poder conseguir estas grandes victòries. Ha sigut un partit bastant igualat, un partit on ha estat molt trebat, potser també per la por una mica dels dos equips a l'hora de poder aconseguir aquesta 5a victòria que ens donava, on reafirmava la part alta, i penso que ha estat bastant igualat. Hem tingut poques opcions tant un com els altres, situacions de perill però que no acabaven de ser gol, i al final amb una acció em sembla a mi que no és penal, però una opció dubtosa que ha acabat desencallant el partit. Pues ha sido una victoria muy trabajada y que es el resultado del buen trabajo que estamos haciendo, y yo creo que nos lo merecemos más que nadie, y hay que seguir esa línea por nuestro objetivo, que es la Copa del Rei, y a seguir así a San Francisco a luchar. La setmana que ve el juvenil A viatja a Palma per enfrontar-se a l'equip revelació de la temporada, un San Francisco que també s'ha acostumat a guanyar. El partit dissabte a 15:45.